Hola, amics. Ja torno a ser aquí. Tenia moltes ganes de tornar i prosseguir la nostra col·laboració. Sempre que en tingueu ganes, esclar. Espero que sí. Tinc un problema. La màquina m'ha enviat a la ciutat correcta, però a un punt de l'extraradi que no conec, i no sé arribar a la pensió de l'Eli. Ella ja em va explicar com utilitzar el Google Maps, però em sembla que faig alguna cosa malament. A veure, aquí escric la posició actual. Cafè Internet. I aquí la destinació. Pensió de l'Eli. Ara clico aquí i ja hauria de sortir la ruta en el mapa. I ara, altre cop em diu paràmetres inexistents. Però com pot ser? No ho entenc. L'Eli sempre se'n surt a la primera. Bé, amics, no us vull entretenir més amb les meves misèries. Em connectaré així que ho hagi pogut solucionar, Fins aviat. Ah, ja ho sé! De què m'he d'escriure? Pensió dels pares de l'Eli. Fins aviat!